Bona tarda en aquesta fantàstica retrobada, el retrobament de l'agrupació de jugadors del Futbol Club Barcelona. Aquí a la gespa del Camp Nou, avui 6 de juny de l'any 2021, després de tot aquest procés pandèmic, els jugadors de l'agrupació tornen, i els jugadors de l'agrupació tornen a la gespa del Camp Nou per retrobar-se, per emocionar-se i, sobretot, pel que més de gust els hi ve de fer, jugar a futbol i passar-s'ho molt bé. Bona tarda i benvinguts a l'estadi. Jugadors i les jugadores en aquesta tarda.